La Carlota és una princesa rosa amb el seu vestit rosa, amb el seu llit rosa, els llençols roses i desenes de coixins roses. Amb aquesta premissa es presenta el personatge principal de l'obra i hi ha res més avorrit que ser una princesa rosa? Un conte original de la sevillana Raquel Díaz convertit en un espectacle familiar adaptat i dirigit per Paco Mir, un dels membres del tricicle, i representat per la companyia Grapa Teatre, que després de més de 75 actuacions arriba a la Selva del Camp. Amb aquest format s'intenta fomentar una educació no sexista i convidar els més petits a reflexionar sobre la igualtat de gènere o el dret de nenes i nens a triar lliurement sobre la seva pròpia identitat. Ens trobem això, una reflexió envers la igualtat de les persones, dels sexes, diguem-ne, no? Vull dir que en realitat no hi ha ni nenes ni nens, sinó només hi ha persones, que és una mica... I que el Paco en el seu moment, quan va llegir el conte, va trobar que era molt interessant de tornar, o si més no, d'intentar, no? Que els nanos des de petits ho tinguin més clar que molts de grans que encara no ho tenen clar. En poc més d'una hora, el personatge de la Carlota vol fer entendre que a ella no li interessa gens anar vessant gripaus a la recerca d'un príncep blau. El que a ella li agradaria és anar a caçar dracs, nedar a lloms d'un dofí o muntar en globus, sent la persona que ella vol ser i no la que els altres volen que sigui. La Carlota aconsegueix convèncer a tothom que els temps han canviat, que les nenes poden triar entre qualsevol dels milions de colors que hi ha al món i que poden aspirar a coses més interessants que ser princeses roses. El conte original ha estat traduït a 4 idiomes, no arriba a les 10 pàgines de text i només té 4 personatges. El llibret de l'espectacle, en canvi, té més de 60 pàgines i 9 personatges, els que donen vida a les dues actrius amb diàlegs i situacions divertides i imaginatives.